Família, què tal? Com esteu? Estic entusiasmat, estic supercontent. Us explico. Vaig amb una presentació. De cop i volta em trobo algú, ens mirem. Ei, què fas aquí tant Instagramer? Què fas? Bueno, vinc aquí, però parles d'Instagramers? No parlo d'Instagramers. Hauries de parlar de ciència. Perdona? Haig de parlar de ciència? Home, és que has de parlar de ciència. I pregunto, però a què et dediques? Soc científica. Nanotecnologia? No fotis. La primera que se'm queda cara tonto dic no fotis. I el primer que li dic és has de venir, tinc un podcast. I ella em diu sí. I a partir d'aquí tot és felicitat. Vaig adelantar dates, hem adelantat dates, he mogut coses perquè no me la volia perdre, perquè si no havíem de gravar d'aquí uns mesos. Avui tinc el plaer d'anunciar-vos que tinc a una eminència, si se'm permet. Ara em dirà, no, què dius, beneït? A una eminència que es diu Sònia Trigueros. Ella es dedica a la nanotecnologia. Sònia. Hola. Què tal, com estàs? Molt bé. Què tal, com estàs tu? Molt content, perquè he explicat una mica que la gent deu pensar hòstia, la ciència és una cosa com molt sèria, però tu i jo ens vam conèixer d'una manera molt divertida. Sèria? Home, no. Bueno, sèria. Home, els científics som serios, però també fem riure, perquè és que si no, vamos, no aguantaríem res, que la ciència és molt dura. És molt difícil aguantar-se a un mateix sent científic? Sí. Sí. Jo a vegades em caic malament i tot. Ah, sí? Bueno, sí. A mi també em passa, no soc científic i em passa molt sovint. Ja estem. Ens vam conèixer d'una manera molt divertida. Sí, la veritat és que sí. Perquè a més va ser com una anècdota. Fixa't que aquell dia que ens coneixem, només entrar a l'espai, tu estaves davant i em vas dir, aparta't, que tinc pressa, però tu no te'n recordes d'això. Ah, tu és això? Sí. Això sóc jo la científica. No, però vaig dir, vale, passa. Però al cap d'una estona, després d'això, de tot el que havíem de fer en aquell ambient, el que fos, jo surto i és quan ens trobem. I em dius, deixa't estar d'Instagramers i parla de... I jo dic, però de què m'estàs parlant? Vale, ubiquem-nos, benvinguda. Per mi és un plaer que estiguis aquí. El plaer és meu, la veritat. Sònia, com et defineixo? O sigui, aviam, científica, professora a la universitat, ho tenia aquí apuntat, llicenciada en... Biologia. Sí, soc biòloga, sí. I a més especialitzada en nanotecnologia? Sí. Tens una empresa que tu has creat, ets la CEO i la fundadora, és a Barcelona, que es diu? NIBD. De Nano In Vitro Diagnostics. Ok. Ho diem en anglès perquè és internacional, està aquí i també està a Anglaterra. De fet, el que és la matriu és anglesa i a Barcelona tenim la part de l'empresa que fa I+D, d'investigació i desenvolupament. Val. Ja t'explicaré durant la conversa d'avui. Sí, perquè a més em sembla molt interessant i crec que friserem molt tots, sobretot perquè els que... Però llavors una altra cosa, et busco el Gemini, el ChatGPT, que avui en dia saps que tots diu vides i milagres. Sí, i tant. I ell em diu, molt simpàticament, estàs parlant d'una eminència a nivell europeu. No, que maco, això és el ChatGPT. T'ho prometo, llavors t'ho ensenyaré. Que xulo. T'ho buscaré i vaig dir, uau, i aquí em vaig començar a dir, igual has corregut massa a convidar la Sònia, però porta-la. I llavors em diu, ella ha estat dirigint projectes d'investigació a Harvard i a Oxford. Clar, a partir d'aquí dic, hòstia, on m'he posat? Aviam, Sònia. Sí. Com fas... T'explico. Per sortir de Barcelona, m'imagino, aquí hi ha molts anys de feina, molts anys de treball, però per posicionar-te i destacar en un món, m'imagino que supercompetitiu i aquests nivells. Explica'm, Sònia, què és això? A veure, com ho fas? Bueno, primer... Estudiant molt. Primer, a veure, he de dir que és molt important que el que t'agradi, que el que et faci... O sigui, a mi m'agrada molt la meva feina. Soc biòloga, no només per la carrera, sinó perquè ja ens sentiràs en una hora i mitja, segur que surto a parlar de bactèries i coses. Vull dir, la biologia forma part de mi, d'acord? Vocacional des de petita? Des de molt petita. No recordo ni quan vaig començar a voler fer... Primer deia que volia ciències, perquè no ho tenia molt clar. I la meva mare, com que m'agradaven molt els animals, es pensaven que aniria més cap a la part veterinària. Però jo crec que les primeres coses així científiques, de barrejar coses, jo crec que tenia com 9-10 anys. Vull dir, tota la vida m'ha agradat la biologia i sobretot si li preguntes a la meva germana t'ho dirà, que ho tenia molt clar sempre. Des de peque? Molt petita, sí. Llavors, què va passar? Bueno, doncs no sóc molt bon estudiant. En sèrio, de debò? Sí, no, horrible. Fatal. Però m'agradava molt. Llavors, això és una mica el que era la primera part de la meva vida. Perquè vols dir que era una altra Sònia totalment diferent a la de... No, la mateixa. Sí? La mateixa, sí. Simplement que el model, suposo que el model d'aprenentatge, de memoritzar, no és el meu,
Soc més una persona experimentalista, m'agrada veure i fer coses, llavors aprenc molt a nivell visual. I a nivell de la pràctica? Sí, però sobretot a nivell visual. La meva memòria s'activa visualment més que llegint textos i llegint coses. Llavors, clar, home, quan la teva educació primària és tot memoritzar, no era molt bona estudiant, la veritat. Per tant, no prometies molt, però... No, gens, no. Clar, no, i la meva família deia, però bueno, clar, busquem-li altres camins, he sigut atleta. Has fet atletisme? Sí, tant, des dels 10 anys, perquè dèiem, bueno, potser millor per aquí va millor, no? Perquè sóc molt nerviosa, molt activa, no? Molt activa, i sí, vaig fer atletisme fins als 19, perquè ja competia, però clar, llavors vaig entrar a la carrera de biologia, que tenia moltes ganes, i entre una cosa i l'altra era impossible. Llavors vaig dir, no, el meu és la biologia, vaig deixar l'atletisme, i aquí vaig començar... Tampoc van anar molt bé les notes a la universitat. Catejaves? Bueno, diguéssim que aprovava justament. Mínimament, i a vegades havia de repetir més una vegada l'examen. Sí, que fort, flipo. Sí, no, em va costar una miqueta, però després quan vaig tornar a veure les notes veia que claríssimament la part de genètica, que m'agrada molt, molt bones notes i la resta com dolentes. Llavors, claríssimament hi havia una part que m'agradava molt. Que se't donava millor que les altres. Sí, perquè també era més fàcil per mi de visualitzar, d'entendre-ho. Havies de memoritzar coses, però era més a nivell d'experiments, d'exercicis, llavors aquestes se'n donaven molt bé. Quan era memoritzar, home, ja suspenia. Inclús assignatures que m'agradaven molt, em costava moltíssim. Per tant, perdona, disculpa que m'acaba, però t'imagino patint, perquè clar, vocacional ets molt bona, destaques molt en un tema que t'apassiona, però llavors pateixes perquè has de fer coses i buscar-te... Va ser durillo, sobretot els meus pares van patir molt. Recordo moltes vegades que la meva mare deia que deixés la carrera, perquè clar, estudiava moltíssim i les notes no hi havia una relació. Però bueno, la vaig acabar. Uau. Sí. Després, això és per respondre't la primera pregunta. Sí, però em sembla superinteressant, perquè... Després per soc de la universitat, soc de la UB, de la Universitat de Barcelona. Allà vaig aconseguir després una plaça per poder fer el màster en biotecnologia, que durava 2 anys. Com una beca perquè anessis a fora? No, el vaig fer a Barcelona. Però clar, jo ja tenia ganes d'entrar al laboratori. Llavors me'n vaig anar al CSIC, és el Consell Superior d'Investigacions Científiques, que estava al Jordi Girona en aquell moment, i una mica així, vull fer pràctiques, i després de passar per tota una ronda de diferents professors, una professora em va agafar per començar a fer pràctiques de laboratori. I clar, aquí vaig veure, realment em sentia super a gust, m'encantava, li posava moltes hores i quan vaig veure, bueno, això és el meu, estar en un laboratori, i això ho vaig combinar-ho amb el màster. Després del màster, què va passar? Normalment jo no sabia el que anava a fer, perquè com que no ets bon estudiant i no tenia bones notes, tampoc tenia... Aviam què passa. Clar, tampoc tenia per demanar una beca per fer el doctorat. Però va coincidir que el Joaquim Roca, un professor del CSIC, tenia un projecte i tenia una beca associada. Llavors vaig fer l'entrevista i em va donar la beca i vaig poder fer el doctorat. I va estar molt xulo, la veritat, m'agrada moltíssim. El doctorat llavors acaba sent doctora i en aquest cas era de genètica molecular. Genètica molecular. Sí. I aquesta és tota la història de Barcelona. I acabes amb el doctorat. I a partir d'aquí comença... Però siguin mal estudiant, trobes la manera d'identificar allò que t'agrada per treure tu de sobre d'una manera flipant perquè t'entusiasma i acabes aconseguint un títol que és doctorat en genètica molecular. Correcte. Fot-li castanya. Ja la tens. Ja està. I ara dius, bueno, ara què? Clar, jo tampoc... Tota la carrera científica que he fet no ho tenia molt clar. Volia fer ciència, però tampoc, quan estàs a la universitat, tampoc t'ensenyen quins són els camins que té la ciència. Però a mi m'agradava la investigació, m'agradava descobrir coses, i a través del temps que havia estat amb el doctorat ho veia molt clar que a mi el que m'agrada és el món acadèmic. I abans d'acabar el doctorat vaig escriure a un professor de la Universitat de Harvard dient que jo ja acabava el doctorat per si hi hauria lloc en el seu laboratori per fer un postdoctorat, que és el que es fa normalment. Quan acabes, diguéssim, el doctorat fas un post. Clar, i el postdoctorat és el temps que tu trigues teòricament, entre que tens el doctorat i treus una plaça de professor. I la nostra generació, com que hem sigut molts i hi ha hagut molt poques places, aquest temps ha sigut molt llarg.
D'espera, vols dir? Sí, a veure. Quan dius molt llarg et refereixes a timings? En el que és la meva gent, uns 15 anys. Què dius? Sí. 15 anys? Aproximadament. Hi ha gent que ha tingut 6 anys, 10 anys. Era molt difícil tornar a Barcelona també amb una plaça de titular, de professor. Ha sigut complicat perquè hi havia molta gent, hi havia poques places, ha sigut molt competitiu. Llavors et trobes en un món en què jo l'he anat descobrint, jo no n'era tan conscient fins que l'he anat fent. Vols dir, t'has anat descobrint a tu a través del dia a dia i del caminar a partir de la genètica molecular. Perquè, per exemple, permetem, et tallo, seguim amb la història, em sembla apassionant. Genètica molecular. Breus trets per un tio que no té ni idea. Genètica molecular és... Bueno, a veure, què és el que jo vaig fer al doctorat? Jo em vaig dedicar a estudiar l'estructura de l'ADN dintre d'una cèl·lula. Nosaltres tenim 2 metres d'ADN dintre de cada cèl·lula del teu cos. Perdó. Com que mai? No, ara va en sèrio. No, crec, però acabo de flipar. Acabes de dir, ho he entès bé? Tenim 2 metres? D'ADN per cada cèl·lula del teu cos. I un pensa, i com pot ficar 2 metres d'ADN. Com està condensat, es formen les cromosomes, això n'has sentit a parlar dels cromosomes. Sí. Els cromosomes és una estructura on l'ADN està extremadament condensat, d'acord? Llavors, a mi, el que és el doctorat, vaig estudiar com es regula aquesta condensació, què passa si aquesta condensació es fa malament, i si és més o menys del que li toca? Quines són les proteïnes que ho regulen, i això va ser el meu doctorat, que es coneix com la topologia de l'ADN. Hi havia molta matemàtica, molta física, però era una cosa que me la podia imaginar mentalment. I és veritat que el meu director de doctorat era molt bon científic, em va ajudar moltíssim, i aquí vaig entrar en el camp de dir, que interessant, no? Però no en tinc prou. No, però la qüestió és que era molt divertit perquè dius, tots sabem que hi ha 2 metres d'ADN, però només un 5% d'aquests metres, d'aquest contingut genètic, té informació genètica. La resta... Un 5% d'aquests 2 metres té... No fotis. Llavors dius, i la resta, i li diuen ADN basura o junk DNA, i clar, jo vaig pensar, home, si no servís per res, biològicament s'hagués anat fent més petit o no tindria pas ha de tenir una funció. Vols dir que hagués tingut una evolució per adaptar-se a tot allò que no serveix. La biologia és molt sàvia. I tu vas dir, home, si està aquí és perquè té una... Això durant molt de temps s'ha anat dient, i això és una de les coses que a mi durant la carrera em vaig al·lucinar. I vaig tenir la sort de poder dedicar-me a aquest camp en el doctorat. La veritat que va ser molta sort. I llavors, quan vaig escriure aquest professor de Harvard era perquè ell estudiava malalties, malalties humanes en aquell moment, degut a que aquesta estructura no estigués ben regulada o que hi ha problemes amb les proteïnes que regulen això. Espera, que d'aquí del nano encara queda un bon tros. Espera, però abans que segueixis, vull fer, no és una broma, però parlem de cèl·lules. Quan tu veus o quan tu fas coses, dius, t'ha mort un piló de cèl·lules! Sí, Déu-n'hi-do. Per tant, quan es moren aquestes cèl·lules, podríem dir que es moren, però que tampoc hi ha tanta matèria com tu deies. Vull dir que al final dius, hòstia, hi havia una part bastant inservible. O sigui, quan dius, he perdut tantes cèl·lules... No passa res, el cos es va regenerant. Les cèl·lules es regeneren? Sí, bueno. Quan et diuen, hòstia, et quedaràs tot dur que... Literalment, cada 7 anys el teu cos teòricament és nou. En sèrio? Es regenera? Sí. La part més lenta són els ossos, les cèl·lules dels ossos són la part més lenta. Clar, que això va disminuint en funció de l'edat. De l'edat. Claro. Menys, vols dir que quanta més edat tens, més li costa... Clar, més dificultats tens i és tot més... Però sí, evidentment les cèl·lules es van regenerant, van morint i és part de la biologia del teu cos. I aquesta és la part que a mi m'interessa, no? I són cicles, entenc. Llavors tens una sèrie de cicles durant el temps de vida. Sí, el que també és veritat és que és evident, s'ha provat que clar, hi ha òrgans que es regeneren més ràpid, altres més lents, i per això diem que teòricament en 7 anys tindries com tot el cos nou. És el que dèiem de la pell també, no? Sí, és veritat. Les neurones a partir dels 25 anys la cosa va... Perdona, clar, m'estava equivocant. Dius, no són les cèl·lules, el que eren les neurones. Les neurones, a partir dels 25 anys ja les pobres no regeneren gaire bé. Pots dir que estem tirant, en el meu cas, estic tirant amb les sobres. Sí. Però naixem amb unes quantes,
Hosti, perdona, m'he equivocat. Jo parlava de les neurones, i són les cèl·lules. Però en realitat tenen una similitud molt gran. No, que la neurona és una cèl·lula. Ah, caram. És una cèl·lula del cervell. Estaven ben encaminats. No t'has equivocat de res, perfecte. Hosti, que bé. L'únic important de les neurones no és només que tinguis moltes, sinó que facin bona connexió, que és el de la sinapsis. Tu has d'estar ben connectat amb el teu cervell. És l'important, que hi hagi una bona connexió. I si hi ha bona connexió, flueixes i funciones. Clar, i tant. Tens com un hard drive, el teu cervell són... Saps que abans d'estar aquí amb tu volia fotre'm un xute de creatina? Perquè he pensat, he dormit poc aquesta nit, vull estar despert i no me n'he oblidat. Però la creatina va bé, no? O no? Sí, moltes coses van bé. Moltes coses van bé. Tu ara ja saps el que et va bé. Veus? Tu ara ja saps el que et va bé. Vaig ben encaminat. Vas ben encaminat. Per tant, mira, acabo de descobrir tu, que igual tothom ho deu saber, que ens mira, o no, jo crec que no. Una neurona és una cèl·lula. Sí. Vale. I és molt bonica, molt elegant. Sí, és bonica. Mira, veus, ja em surt la part biològica. No, però m'encanta, ja parlo de cèl·lules. Mira, saps que tinc la sensació que m'estàs explicant una cosa. Són precioses, les neurones. Que m'estàs explicant d'una manera que m'estàs cobrint una vocació que hagués pogut tenir si hagués tingut una professora que em hagués explicat això fa 30 anys. Dic, hòstia, vull ser biòleg! És molt bonica. Un dia vens al laboratori i t'ensenyo m'encantaria. Com és una neurona. M'ho veus de bo? I tant. Uah, fliparia. Superelegants. Molt elegants. T'he tallat justament perquè vull que recuperem aquest fil, perquè jo volia anar amb això de les neurones, perquè sempre dic, hòstia, perdràs les neurones. Bueno, me'n queden 4, crec, però ho vaig tirant. Però parlaves, justament t'he tallat, que et demano disculpes, quan em deies que a partir de que coneixes aquest professor i te'n dones compte del tema de la cèl·lula, tu llavors ja comences a dir, ei, tiro cap a... A mi m'agrada molt el que és la unió d'un fallo o una errada a la cèl·lula que produeixi una malaltia humana. Uau, sí. És la part que més em va agradar. Dic, com és possible, que és el que em preguntaves, no? T'estic definint una miqueta llarg, que és la genètica molecular, però a mi m'agradava com pot fallar. Què li passa a una cèl·lula, val? Quan falla... Que és defectuosa? Defectuosa. O si torna? O creix més ràpid, o hi ha una infecció vírica a una cèl·lula. Què li passa a la cèl·lula? Que això després es desenvolupa en una malaltia humana, una malaltia nostra. Llavors, el professor de Harvard en aquell moment tenia un projecte on s'estudiava mecanismes cel·lulars de la cèl·lula que es desenvolupava cap a una malaltia que coneixem, el Werner síndrome, Bloom síndrome, que són unes malalties bastant increïbles, són persones que envelleixen molt més ràpid de lo normal. És a dir, als 30 anys sembla que tinguin 80, però físicament... tota la biologia... Tot. És com si anés molt ràpid. És com si accelerissin el procés de la vida. Llavors era molt interessant el procés i una de les proteïnes que jo estava estudiant en el meu doctorat semblava ser que estava involucrada en aquest procés. I per això li vaig escriure i vaig dir, jo vull anar a estudiar, vull continuar la meva carrera científica entenent com tot això produeix malalties humanes que després les podem veure, no? Clar, evidentment, no només... Tu imagina't, si tu tens unes proteïnes que regulen l'estructura de l'ADN, aquestes proteïnes, què passa? Quan tu tens una cèl·lula que necessita créixer molt ràpid, clar, aquest ADN s'ha de copiar. Llavors, és com una fotocòpia, no? Llavors, per passar-li el mateix contingut a la cèl·lula filla. És una transmissió d'informació. Correcte. Llavors, clar, si una cèl·lula va molt ràpida, aquestes proteïnes que regulen aquesta estructura, d'acord? Doncs també hi ha molta més proteïna en la cèl·lula. I això per què t'ho explico? És una mica com... Un excés pot ser un defecte? Això és el que hem vist que passa amb una cèl·lula tumoral. A un tumor, una cèl·lula comença a créixer molt més ràpid. I llavors ja d'aquestes proteïnes que jo justament treballava en el doctorat i després, què passa? Es va veure que perquè pugui anar tan ràpid necessites molta més proteïna per ajudar a la cèl·lula. Al creixement. Al creixement, clar, perquè un tumor el que vol és créixer molt ràpid. I llavors què va passar? Que aquestes proteïnes actualment són el 80% més o menys dels targets, de les dianes, de tots els medicaments que tenim de quimioteràpia. I vaig pensar, uau, que interessant, unes proteïnes que regulen l'estructura d'un ADN resulta que són les proteïnes que intenten inhibir quan estàs en un tractament de quimioteràpia. Hi ha diferents tipus, però la majoria van contra aquestes proteïnes. Llavors, clar, què em va passar? Que vaig arribar a Harvard i vaig poder estudiar i explorar
un món molt interessant. Home, jo que es conec, estic al·lucinant, estic flipant, m'està volant al cap. Però una cosa, que això també és molt important, la sort, perquè això és... Clar, i et diré per què pregunto aquestes dues coses. Sort, una, m'estàs dient que l'enfermetat o la proteïna aquesta és tot qüestió de sort, si la tens o no, que creix molt i et deriva amb una enfermetat? No, a veure, del càncer encara queda molt per aprendre, queda molt per saber, però normalment tots anem produint cèl·lules i petits tumors. Ja és el teu propi sistema immunitari que està intentant que aquestes cèl·lules no vagin produint petits tumors. És un problema... Una lluita contínua. Sí, el teu cos està en continu... Sí. Saps per què et dic això? Per això sempre diem que has de tenir un sistema immunitari potent. Però preguntava això, perquè clar, no volia obviar el fet que tu escriguis a algú de Harvard i et digui vine cap aquí. Això també és una qüestió de sort o com ho interpretes? Que de copieta tu, amb el que em deies, que havies d'esperar 15 anys, escrius a Harvard i dius vine cap aquí, Sònia. No, però jo vaig anar de postdoc, era dintre d'aquests 15 anys, o d'aquest procés. Vale. Va ser la primera sortida que vaig fer, jo tenia moltes ganes d'anar als Estats Units, moltes ganes, des de petita, que volia viure als Estats Units, i la sort va ser que m'agafés. Me'n recordo el dia que vaig rebre a l'email i em deia, sí, pots venir, i jo estava en plan, uah! Veia viatge. Molta por, molta por, perquè clar, de cop i volta me'n planto, sembla que em vaig marxar en gener. Quina edat tenies, si no es m'ho pregunta? 29. Llavors, clar, el primer que em vaig xocar va ser quan vaig marxar, que clar, arribo a Boston, amb no sé quants, 20 i pico sota zero, jo sé aquell fred que dius, ai, Dios. On t'he anat? On he anat, nerviosa perquè vas a Harvard i penses, ai, Dios mío, és com de poble, i tenia realment molt de respecte, òbviament per la institució que era. Clar, perquè a més estaven inculcat, que és com molta por, molts nervis, però igualment, estava encantada de la vida, lo siguiente, estava supercontenta. I vaig estar 4 anys allà. 4 anys estudiant amb aquest doctor. Sí, amb aquest professor vam fer tot el que és el projecte, estudiàvem aquest tipus de... I allà vaig aprendre moltes coses, moltes tecnologies noves, vaig aprendre molt també com la ciència canvia en funció de quin país estàs. Sí, per les coneixences que tenim? O per les mitjans? No tant els mitjans, sinó per la manera que tenen també a aprendre el món científic. La ciència té molt de risc, sempre diem que el 90% del que fem no funciona. Llavors hi ha persones que són més de risc, persones que s'agraden fer més coses més repetitives, i hi ha científics de tot el món i de totes les maneres. I la ciència és un món que... Hi ha altres més conformistes, també entenc, no? Que sí, però pausa i amb temps, i aquí no vull entrar perquè em sembla que no és el camí. Clar, hi ha projectes de més de risc, projectes més no tant amb risc, vull dir, risc que vol dir que no et surti bé, i si no et surt bé no tens una publicació, i si no tens una publicació és com... No existeixes. Exacte. O sigui, el món acadèmic és publicar articles. Uau, Sònia, estic flipant, perquè em sembla... Ara entenc perquè em vas dir, heu de parlar de ciència. Totalment. El nostre món desconegut, el món acadèmic. No es parla prou de ciència, no? No, jo crec que no. Hòstia, mira, estic tan content que estiguis aquí perquè ara estic com amb vol al cap. Ni creatina ni hòsties, m'està volant només la teva presència. No, tot. Llavors, ens parem amb aquest professor, fas 4 anys, però de cop i volta tu evoluciones amb el tema de com evoluciona aquesta cèl·lula? Bueno, llavors el projecte més o menys es va acabar, i clar, tu vas als Estats Units, el meu contracte era de 3 anys, que després es va allargar a 4, però que tens un visat, llavors has de marxar. I el professor amb el que estava treballant, amb el James Wan, es va jubilar. Perdona? James Wan? James Wan, sí. És James Wan. No, James Wan. James C. Wan. Havia entès. Un científic boníssim. Sònia, et tens tan embaucat, no embaucat, et tens tan meravellat, que has dit James Bond i es deia James Bond. Espera, que després sortirà la conversa, després t'explico. Jo que dic, bueno, si diu que es diu James Bond, doncs és el James Bond. No. Però no el James Bond de la pel·lícula, sinó que James Wan. James Wan. Vale, hòstia, perdona. Era un professor molt bo, la veritat, però què va passar? Que ja es va jubilar. Llavors jo vaig haver de marxar. I en aquell moment vaig dir, què faig? Torno cap a Barcelona, quines opcions tens? Comences a demanar, perquè el món científic, acadèmic, és constantment anar a canviar de país, anar a canviar de lloc, perquè aquests contractes... I aprenentatge constant? Constant, sempre. Investigació constant? Sempre. Si tu deixes 2 anys que t'apalanques amb el que tenies i vens a Barcelona, havies perdut el tren. Sí, totalment. Però llavors vaig tenir molta sort també, vaig trobar 3 opcions, realment 2, diguéssim, però va sortir l'opció d'anar-me'n a Oxford,
a la universitat d'allà, al Departament de Bioquímica, a continuar un tipus d'estudi que ja havia començat quan estava a Harvard. I vaig pensar, bueno, doncs anem cap allà. Inicialment tenia un contracte de 2 anys, i vaig pensar, bueno, 2 anys més, el que has de fer és treure articles, has de fer xerrades, has d'intentar aportar diners per tal de que quan després t'avaluïn, quan tu demanes una plaça de professor, doncs tinguis suficient com per poder competir, és molt competitiu. Tu estàs competint amb tots els teus companys que estan al laboratori. I tots esteu fent pràcticament el mateix perquè per accedir a aquesta plaça tens que tenir una sèrie de... I tant. Uau. El que passa és que sempre hem dit, no hi havia una llista de les coses que necessites. Va una mica en funció de quantes places hi ha, quants candidats hi ha, oferta i demanda, tu. És el que hi ha. I amb què ofereixes tu amb els teus estudis que t'estàs especialitzant? Clar. O amb el teu camí? Sí. Perquè clar, dintre d'aquesta... M'imagino que no tots fèieu exactament el mateix per aquesta plaça. Exacte, no. Hi ha places més específiques per lo teu, places més generals, llavors tu et vas presentant a les places que van sortint, fins que al final aconsegueixes. Però això és el que jo veia que s'havia de fer. Tampoc tenia jo en plan, jo vull ser professora, vull ser investigadora. Tu seguies seguint la onada que et portava la vida? Jo anava al·lucinant una mica, la veritat. Aquí tenim 34 anys, 33, 34. Sí, aprox. I a veure, en plan, bueno, llavors em vaig quedar... vaig estar 2 anys a Bioquímica, al Departament de Bioquímica d'Oxford, i allà va ser molt divertit. Flipa perquè li dones una normalitat. Bueno, clar, tu ho has fet, però és com nosaltres, els mortals, que no hem tingut aquesta sort. Perquè són els noms... Jo ara veig la regata. Que som mortal, que les meves cèl·lules deixaran algun dia... Veus Oxford i jo m'imagino aquestes pel·lícules que veig ja la regata, no? Era molt xulo. La regata era preciós. Harvard, jo veig la pel·lícula que surt, no sé si el Michael J. Fox i tal, saps que tenim aquests inputs i de cop i de tu has estat allà visquent, treballant, estudiant, i em sembla... És com... No, la veritat, increïble. Bueno, a mi m'agrada molt viure a l'estranger perquè també t'obre una mica la visió de viure fora, del que tens aquí no te n'adones. Quan dius, això és interessant el que vas dir, del que tens aquí no te n'adones perquè no ho valores o perquè no... Perquè no saps que és una cosa normal, la dones per... per exemple un exemple, no? El menjar que tenim. Vale. Un exemple, Vale, t'entenc. A nivell científic moltes coses, però per exemple amb el menjar, jo era una persona, quan petita menjava fatal, pregunta-li a la meva mare, la portava, pobra dona, de bòlit, no m'agradava res. Vaig tornar de Boston la primera vegada i vaig menjar tot el que hi havia pels Nadals, que la meva mare em mirava i dir, home, si ho sé... Perquè et semblava tot meravellós. Tot. I després a Anglaterra, encara notes més. Llavors hi ha moltes coses, no? També la manera de pensar de la gent, la manera d'expressar-se, la manera de comunicar-se, canvia moltíssim. Llavors, és aprens a estimar a casa quan ets fora? La veritat és que sí. I te n'adones més de la teva identitat. Això és important, és maco. I tant. O sigui, tu te n'adones que, ets la Sònia, ets biòloga, soc catalana, tot i que em vaig criar al País Basc. Vull dir, tela. Però te n'adones i se't va fent la teva identitat i la reafirmes molt, però per la manera de reaccionar davant de les coses, la manera de pensar, vas veient com altres nacionalitats, gent d'altres llocs, geogràficament reaccionen diferent i tu vas dir, mira, doncs deu ser això, per què? I vas aprenent de tu mateixa, de la teva identitat, dels teus orígens, i et vas trobant, a poc a poc, més que res, per les diferències. Perquè, clar, tu no saps, tu quan te'n vas... Si estàs sempre en un lloc no saps el que és normal i el que és... Clar, perquè tu no estàs acostumat a aquella història, ell sí o no, i tu t'has d'adaptar a una societat o unes conductes, unes maneres, o un humor, o una... Bueno, a Anglaterra, per exemple, dona la mà, no donis 2 petons, per exemple, i clar, jo, en plan, que soc de donar 2 petons, al principi em dic, espera un moment, i donaves la mà... És com que estaves invaint a l'espai, no? Sí, però és normal, i tu estàs allà i també has d'aprendre un anglès, has d'aprendre a saludar com saluden ells, t'has d'intentar integrar sempre. Clar, t'adaptes a la societat a la que vas a participar, no pots marcar... No, i tant. Uau, em sembla superinteressant. I quan estàs allà, o sigui, de cop i volta, tens la possibilitat de vincular amb una cosa que ja havies fet a Harvard, a Oxford, no? Estem en aquest camí. Sí, estem aquí encara. Uau. Llavors, en aquests 2 primers anys, el que va passar és que vaig tenir l'oportunitat de viatjar als Estats Units un altre cop i descobrir tecnologies que em permetien veure molècules de l'ADN a sensores. O sigui, noves tecnologies... Com ho has dit? A sensores? No, molècules d'ADN soles. Soles, perdona. Es va començar
a posar a punt totes les microscopies per poder veure el que se li diu el single molecule, molècules úniques, i llavors poder estudiar-les molt millor, perquè clar, estudiar una cosa, primer ho separes de la cèl·lula, estudies les seves propietats i llavors després ho tornes a integrar en el context, no? Vale. Llavors em va agradar moltíssim i quan vaig tornar d'aquesta estada, que van ser 3 mesos, 4 mesos vaig tornar a Oxford, i llavors vaig pensar, mira, a mi m'agrada molt això de tecnologies noves, desenvolupar coses, per tal de veure millor la biologia. I aquí vaig fer un canvi, perquè vaig veure que el Departament de Físiques d'Oxford tenien la microscopia de força atòmica, que de veritat era una microscopia molt bona, però estava al Departament de Físiques. I jo soc biòloga, i clar, entre biologia i físiques hi ha 2 mons totalment oposats i diferents. Llavors vaig demanar per fer una estada de 6 mesos, em va agradar tant, i la veritat que el departament em va acollir molt bé, ho vaig passar fatal al principi perquè no sabia de què parlaven. En sèrio? Clar, estaves parlant de... Jugaves a futbol i te'n vas a fer... El meu eren cèl·lules, neurones, bactèries, virus, i de cop i volta equacions a les pissarres, i dius, Déu meu. I tu, que se't dona bé estudiar, i m'estan explicant aquest... Però per altra banda va ser molt xulo, perquè hi havia gent molt bona i vaig començar a entendre com... La relació. Vaig tenir un projecte que m'agrada molt amb l'Arvin, un professor dels Estats Units, que jo li parlava de bitxos, de cèl·lules, i ell, tot el que jo deia, ho anava convertint en equacions. I vam fer un article junts, molt bona, la veritat que era un article molt bo, vam trobar coses molt importants, i va ser la interacció entre 2 persones que parlen diferents, 2 científics, però diferents... Parlant d'idiomes, però que creen un nou espai... Sí, va ser molt bonic. Vau crear alguna nou, pot ser? Seria aquesta la història? Sí. Crees un... Com es diria? Parlem 2 idiomes diferents, però un dialecte nou que no s'utilitzava. Exacte, i vam tenir una publicació molt bona, i llavors em vaig quedar quasi bé 9-10 anys al Departament de Físiques. Hòstia, és que clar, m'estàs explicant les coses que flipo. O sigui, t'has 33, 34, passem ja als 44, físiques. 40 no, era 42. No és per posar-te anys, no per dir que gran. No, abans de 40, hauria estar 8 anys. No, perdona, t'ho dic perquè vaig seguir l'evolució i dic, uau. Encara vaig fer un altre canvi dintre d'Oxford. O sigui, l'Oxford el que m'agrada és que tu pots arribar allà, fer-ho teu i marxar-te. Però també jo vaig trobar un lloc on em vaig poder moure bastant. I evolucionar. I llavors el que em va agradar moltíssim és que quan estava al Departament de Físiques vam conèixer el James Martin, un senyor que ja no està amb nosaltres. Ja vas fer-ho una broma, perquè tots són James, Hi ha el James Bond i el James Martin. Sortirà el James Bond, ja t'ho dic. I llavors ell volia fer instituts interdisciplinaris, és a dir, volia muntar departaments a la universitat que no només fossin o física o química o biologia, sinó la ciència. Exacte. Llavors vam muntar l'Institut de Nanomedicina. Nanomedicina. I aquí ja comença... Exacte. Llavors, què em va passar? En els anys que estava a Físiques, jo anava fent els meus projectes i alhora anava col·laborant en projectes que en aquell moment s'estaven desenvolupant per altres estudiants i per la gent que hi havia. Llavors vaig entrar i conèixer el món del nano. Nano, perquè ho entenguem tots. Nano és? Mira, et dic, nano és un tamany. És algú molt petit, no? Entenc? És una 1000 milionèsima vegada d'un metre. Si tu tanques els ulls i divideixes un metre una 1000 milionèsima vegada, és allò, és un nanòmetre. Però per localitzar un nanòmetre... És molt petit. Què feu servir? Tenim de tot, tenim estructures de plata... Sí, tu pots agafar... A mi m'agrada molt la nano inorgànica, t'explico. Tu el que és agafar coses grans, pots fer coses grans i fer-les molt petites, a nivell nanomètric, una mica, com a molt 100 nanòmetres. Reproduir coses grans i convertir-les en coses molt petites? Sí, tu pots fer, agafar una cosa gran i trencar-la amb màquines especials i fer-la molt petita, o pots posar, per una altra banda, és anar posant molècules juntes i fer una nanoestructura. I la nano, per definició, no pot ser més gran de 100 nanòmetres. De 100 nanòmetres? 100 nanòmetres, llavors... Nanòmetres, ara ja. Nanòmetres, vale? Amb D? Amena. Nanòmetres. Nanòmetres. Vale. Però has fet servir una altra? No, jo m'havia quedat amb nano, que parlàvem abans, però ara has utilitzat una altra terminació, no? Vale, doncs sí. No pregunto, sí, no? Sí, és a veure, perquè, per dir-ho així, nano és un tamany, com pico, com whatever. La que m'has dit que era tal, de metre. Són la 1000 milionèsima part d'un metre. Ja la tens. Vale. Llavors,
Això és un nanòmetre. Nanòmetre. Vale? Gravat a foc, aquesta. La nanotecnologia, d'acord, es basa en estructures que tinguin com a molt 100 nanòmetres. Ara ho entenc. Vale, perdona'm. Pensava que això que tenia aquesta estructura, que tenia 100, li donaves un altre nom. No. O sigui, el nanòmetre i es basa en estructures que màxim en poden tenir 100 al nano. Exacte. Llavors, què passa? Que clar, en aquest tamany, justament, i això és el bonic, és el mateix tamany de les molècules que tenim a la cèl·lula. Llavors, tu pots fer cosetes que vagin justament a una proteïna o vagin a una part de la cèl·lula. És el mateix tamany que el contingut d'una cèl·lula. Per tant, ho pots injectar. Pots fer coses amb molta precisió. Llavors, a mi em va agradar molt, quan vaig començar, llavors em van ensenyar, en molts viatges vaig aprendre a fer estructures diferents i em van agradar estructures inorgàniques. Què vol dir això? Estructures que venen de matèria, per exemple, la plata, l'or, matèria inorgànica, el que tenim. Perquè què passa? Que això va ser impressionant. Quan tu agafes l'or, per exemple, el veus i és gran, de color groc, doncs quan el comences a fer petit i arribes al món nano, totes les seves propietats canvien, tot és nou. I ens vam trobar davant, era un moment molt interessant del nano, on materials nous, materials que tenien propietats completament diferents. A l'original. A l'original. I aquest és el moment en què neix la nano. Llavors, l'aplicació tecnològica d'aquest concepte és la nanotecnologia. Per tant, és com voler tornar molt, molt enrere, abans que es produeixi alguna transformació que és definitiva, abans que passi això, vas a l'inici per poder adulterar-ho. Tu pots fer el més petit, quan sigui molt petit, en aquest tamany, i observes les propietats, no té res a veure amb quan és gran. I això aplicat a la ciència vol dir que tu llavors podries agafar això i abans que hi hagi aquesta propietat definitiva la pots anar, intentar canviar, variar o manipular. Claro, el que ara fem és manipular. Llavors, quan els que treballem amb nano, el que fem és agafar materials i fem tamanys, formes, hem fet de tot, hem fet boles, hem fet estrelles, nanowires, que s'hi diu, com filaments, pots fer moltes coses. I aquestes coses... I cada una d'elles canvia les propietats. Hòstia, fort. No hi ha dos iguals. I clar, imagina't tu, canvien les propietats, però és que canvia inclús la manera de com estudies les propietats, perquè era supernou tot el tema. I aquí és on em va encantar. I allà et vas quedar bé. És un tema nou, clar, imagina't, tens un moviment de molts materials nous de cop i volta, que es pots utilitzar per moltes coses, i que tenen identitats pròpies diferents cada vegada. Sí, i el problema és que primer vam haver de desenvolupar metodologia per poder estudiar aquestes propietats noves. Bueno, clar, perquè cada cop se transformaven i les havies de retenir. Sí, i retenir-ho. I controlar-les. Sí, i aquí va ser molts anys d'estudi, però vaig començar, em va agradar moltíssim i sobretot aquí va ser el xoc entre la física i la biologia, perquè clar, els físics en el lloc on estava treballaven sempre al buit, o sigui, sense aire, en el buit, amb càmeres, però jo volia portar aquestes propietats cap a la biologia, a la vida. Volia fer coses en la intersecció entre el món nanomaterial i la biologia. Clar, però la biologia nosaltres som líquid, som aigua. Llavors, clar, quan passaves aquestes propietats que havies estudiat en medi líquid... Es desfeien, canviaven, morien. No, canviava completament, llavors torna a començar. Llavors va ser un principi de... De fracassos constants. Sí, totalment, però això és la ciència, t'ho he dit, 90% del que fem no serveix per res. Escolta, només una pregunta, Sònia, perdona, que em tens al·lucinat i flipo, i els que ens deuen estar veient a casa van flipar encara més. Bueno, no, més no, igual que jo, perquè aquí no és més ni menys. És molt xulo tot això. Però escolta, però clar, estàs parlant d'una nanotecnologia que estem parlant ara dels anys, entenc, 90, 2000? No, ja estem això es va començar 2013... Vale, vull dir, no parem tant enrere, perquè ara estava flipant de dir com hauria evolucionat en aquests últims anys una bestiesa, no? No, sí, clar. Estàs parlant del 2013 ara ja. El 2013 jo crec que potser és l'any que marca la diferència en poder aplicar un coneixement, a veure, que aquest coneixement ve des del 1954. Vale. Que és tota la física quàntica. Vale. Llavors el que passa és que va haver-hi, el que sempre et dic, parlar amb científics, molts científics per tal d'avançar fins a aquest punt. I és el punt en què jo a la meva vida m'hi trobo. Arribo en aquest moment i llavors la meva part ha sigut desenvolupar. Clar,
clar, jo vinc de la part biologia, de la part mèdica. Llavors vaig pensar, a mi m'agrada molt això i vull fer-ho servir. Com puc fer servir la nanotecnologia allà on la medicina o la biologia falla? Allà on falla? Exacte. Perquè la meva part era molt biomèdic, no? Ja t'he explicat sempre, jo estava relacionada amb la biologia i la medicina, venia d'un camp on s'estudia tota la part de la quimioteràpia, i com puc utilitzar aquest coneixement nou a la medicina tradicional. I llavors d'aquí neix, va néixer tot el camp de la nanomedicina, que és el que al final faig. I hem arribat a l'estat actual. Déu-n'hi-do, estic flipant. I llavors, perquè jo entenc, la nanotecnologia, llavors tu, això que tu reprodueixes, aquest que ara ho reprodueixes en vida, són petits, que són a ciència-ficció, que et pregunto, ho estic entenent així. Són petits aparells microscòpics que tu pots posar dintre del cos per detectar... No, jo no ho poso en el cos. Jo no faig servir... O sigui, com... Perdona, és per entendre-ho. No, totalment, Com són coses noves i encara no sabem ben bé com reaccionen en el cos humà, tot el que la primera part que he desenvolupat ha sigut el que diem in vitro, és a dir, fora del cos humà. Què vol dir? El que ara fem és una cosa, tu tens un líquid, i llavors jo agafo mostra, ja sigui sang, orina, saliva, i ho poso, com has fet quan feies un test del Covid. Sí, vale. Jo, de moment... I veus què passa i com evoluciona i com reacciona. I fas una reacció. I d'aquí vaig generar uns sensors i és amb el que he fet tot el tema del diagnòstic. Perquè entenguem, és el diagnòstic anticipat de possibles càncers... Jo el que vull fer és una mica... El que volem fer, i per això hem muntat i el grup i l'equip hem muntat l'empresa, ara estic en un moment en què dic, això té molta utilitat, i una de les coses que sempre hem vist en el camp de la medicina és que el diagnòstic moltes vegades, quasi sempre fem tard. Fem tard? Fem tard. Mira, tu vas a l'hospital quan et trobes malament. Vale. Vols dir que igual s'ha desenvolupat ja massa com perquè... Però clar, com ho fas? Com ho veus? Que no tens símptomes... No tens símptomes, no vas al metge. Si vas al metge sense símptomes et diran vés cap a casa. Normal, no? Tu te'n vas a un hospital, vull un MRI quan no... No, clar, i a més pots ser paranoic, em sembla que tinc... Exacte, i menys mal que no vas gens. Llavors, clar... Llavors, quan tens uns símptomes, entres en un procés de diferents etapes de diagnòstic fins que t'acaben trobant el que tens. Llavors, totes aquestes etapes són llargues, són cares, són dificultoses, i el que diem sempre, al final sempre arribes tard. L'enfermetat ha començat molt abans. Llavors, quan finalment tens un diagnòstic, que quan la persona ja sap el que té, el metge et pot donar-te una teràpia. Un tractament. I moltes vegades, com que arribem tard, aquests tractaments han de ser molt més agressius. Llavors vaig pensar, anem a inventar alguna cosa, literalment. Inventar, la paraula és... Totalment, això és innovació total, algo per ajudar en aquest moment en què les malalties no tenen símptomes. Que encara no estan detectades. Exacte. Seria aquesta la paraula? Exacte, que no tenen un diagnòstic clar encara. A les fases inicials. Ets el Nostradamus de la ciència, perquè ho entenguem. El Nostradamus que preveu... Entenem, faig broma, però... Faig una predicció de que possiblement, amb les pistes que tinc... Ja no és una predicció, la biologia ja t'està dient, tu tens unes molècules en el teu cos que si alguna cosa t'està passant, si tu estigués bé, no les tindries que tenir. Tenim molècules que comencen a sortir en el teu cos quan ja tens una malaltia. El problema és que de moment no tenim tecnologies com per detectar-les d'una manera molt ràpida, fàcil, barato... Com si fos una alarma, no? El teu cos, prens unes pastilles que també... Llavors, normalment, aquests testos, fer-te aquestes proves costen un dineral, evidentment, les ha de fer una persona tècnica, has d'anar a l'hospital o al CAP, llavors, clar, tot això fa que al final el diagnòstic es vagi enredarint. Llavors vaig dir, anem a inventar-nos alguna cosa per cobrir aquesta part. I això va ser, vaig utilitzar la nanotecnologia per inventar-me, literalment, uns sensors que m'ajudessin a... Com són aquests sensors? Són molt petits. Una cosa minúscula. Molt petits. On va? És un líquid, està en un tubo. Tu no has de fer res. Però una cosa, perdona, és que estic flipant i em sembla al·lucinant. Llavors aquest tubo, però no has de fer res, però aquest tubo, que aviam, parlo de pregunta estúpida de primària que diria, què fots amb aquest tubo? Te'l veus? No.
Està fora, el podem tenir amb un tubet o amb un tubo i llavors tu poses la mostra que tu vulguis. De sang? Treballem amb sang, amb orina, treballem amb... Bueno, de tot. De fet, ara últimament estem treballant amb mostres que traiem del genoll d'una persona per veure si hi ha una infecció o no. Oh, no. O sigui, volia fer una tecnologia que fos ràpida, barata, com li diem point of care, que la pogués utilitzar tothom, que es pogués fer a casa, que es pugui fer a l'hospital o al CAP, que es pugui fer on no hi ha hospitals. Com un termòmetre, vaja. Tinc febre o no tinc febre? Pues sí. No, una miqueta és això, no? Exacte, dic, falta això. Llavors vaig utilitzar tot el coneixement de la nano i vaig desenvolupar aquesta tecnologia. Però, Sònia, per un moment, perdona, però podríem una cosa. No, perquè ara estic flipant molt. O sigui, llavors tu desenvolupes això. Sí. Vale. Això que desenvolupes, però això és molt important. O sigui, et pilla els resultats, t'està dient el que tu volies, has aconseguit desenvolupar una cosa, un nano, el que sigui, que et dona la previsió de resultats i estem treballant. No, s'està evolucionant, però vull dir, ja avança resultats segons el que et diu. Sí, funciona molt bé, la veritat que superbé. Bueno, tot és veritat que aquí va ser quan les primeres proves que vaig fer vaig dir, bueno, a veure, això ha de sortir al mercat, ha d'arribar a tot arreu. Val? Jo he treballat en molts llocs, he tingut la sort de viatjar i treballar en llocs on no hi ha unes infraestructures hospitalàries com Déu mana, i soc molt conscient que una tecnologia com aquesta pot fer un canvi molt important. No només allà on tenim hospitals, sinó aquests sensors, aquesta tecnologia, la vull portar a l'Àfrica, vull portar-la a Cuba, vull portar-la a tot arreu on he estat, on realment una tecnologia que vagi ràpid per diagnòstic canvi i doni un benefici. Vale, i que puguis ajudar a una societat. Entenc, vull dir que no només apliques l'avantatge científic, sinó que també la contribució és ajudar a països no tan desenvolupats. No, i a nosaltres. I a nosaltres mateixos, no? Sí. Tu ara has vist, quan vam tenir la pandèmia, que teníem? Doncs mira, es va desenvolupar moltíssim gràcies als científics, teníem una PCR i un test d'antigen. És veritat. Però, és que no teníem res més. I tu vas veure la importància que era. Dius, mira, faig una PCR i puc volar, o faig un test d'antigen i puc anar a veure la meva mare. És veritat. Doncs això és el que vas aprendre. El que vam aprendre a la pandèmia és que una prova de diagnòstic et pot ajudar a fer una funció. Llavors jo el que vull és ajudar a que els metges tinguin una tecnologia que de moment falta, que puguin tenir alguna que va molt més ràpid, que sigui molt fiable i que els ajudi amb altres tests. O sigui, sempre avançar terminis i avançar... Avançar el diagnòstic. I sobretot per poder tenir una teràpia, una medicació molt abans. I quan abans comences la teva medicació, menys agressiva serà. I menys patiment haurà de suportar el pacient i llavors tota la part econòmica dels tractaments, gastos i demés. I aquest és la paranoia i en aquí... Però quan dius paranoia el teu objectiu vol dir que a quin punt ho tens ara de... No, ja està. Ara estem... Això va ser... Estem encara en aquell moment, llavors... Ja ho tens, llavors? Bueno, estamos en ello. Estem aquí. Què va passar? Que... Ja t'ho he dit des d'un principi, que jo no estava en el món acadèmic perquè volia ser professor sí o sí, sinó que m'agrada la ciència. Llavors, en aquell moment vaig dir, mira, si vull que això surti al mercat, haig de muntar una empresa. Perquè en el món acadèmic, que arribi del món acadèmic al pacient, hi ha un bon tros. He vist moltes tecnologies molt bones que s'han quedat als laboratoris. És molt difícil treure al mercat, no és fàcil. Perquè t'ho han de comprar. Qui t'ho ha de comprar, això, per exemple? Perdona'm, si tu no fas d'empresa i tu tens una idea tecnològica com aquesta que dius... Sí, a veure, hi ha les empreses farmacèutiques, quan s'aproximen a tu, et compren el que és la patent... Llavors ho queden ells. Sí, clar. Però llavors jo no. Jo vaig pensar, vull muntar una empresa. Clar, això quan em va pillar? A l'època del Covid. A l'època del Covid veníem d'unes circumstàncies molt difícils des d'Oxford, ja que havíem patit un Brexit. Permetem, dius d'Oxford perquè tornes a estar allà fent classes, estàs de professora o estàs portant un projecte en aquell moment a Oxford? Estem parlant del 2019. Sí, encara estava a Anglaterra. Durant aquests períodes d'investigació tu encara estaves entre Oxford i Harvard. No, Oxford només. I venia molt a Barcelona, he tingut moltes col·laboracions sempre a Barcelona. Vale. Relacionades amb la nano.
sempre amb projectes científics d'investigació de la nanotecnologia. Sí. Imagina si em tens pillat que no me'n perdo ni una. Ei, molt bé. Has vist? Molt bé. No me'n deixo escapar ni una. Un premi, em tens pilladíssim. Total, la història és aquesta, llavors vaig dir, bueno, si vull muntar una empresa, el que no pot ser és incompatible tenir les dues posicions en un principi, més que res pel temps, tinc que renunciar. Vaig renunciar a la plaça d'Oxford, perquè vaig veure que això funcionava, i amb una mica de por, perquè a veure, jo vinc d'un món acadèmic, vaig anar fent postdoctorats aquí, allà, he conegut gent, però muntar una empresa, poca broma. No, clar, és un altre món. És un altre món, un món totalment desconegut. Sí que és veritat que... Necessites molta pasta, perdona'm, et tallo, però necessites molta pasta per muntar una empresa d'aquest tipus de tecnologia? Necessites pasta, diners... Pasta, entenem, no vull ser, com ho diria, rotllo... A poc a poc, s'ha de fer a poc a poc. Vale. He tingut també molta sort perquè he entrat vaig tornar a Barcelona, val? I vaig poder muntar el laboratori d'investigació al Parc Científic de Barcelona. Vale. Llavors, el Parc Científic, és la veritat, és un lloc perfecte per a una startup, perquè tenen els equips comuns, tenim equips comuns que podeu fer servir tots. Que podem fer servir tots, i clar, jo ja tenim uns equips que potser es faig servir un cop cada 2 mesos, cada 3 mesos, essencials, però no els faig servir cada dia. Ni els has de comprar ni pagar tu. Exacte. Per tant, això te facilita... Clar, el Parc Científic té un ecosistema molt bo, de molta infraestructura. Hi ha pasta, perdona'm, hi ha pasta, vull dir, us estan ajudant... A mi m'han ajudat moltíssim. Sí? La ciència està rebent diners d'on tingui que venir? Bueno... N'hauria de venir més? Sí, bastant més, bastant més. Però en el teu cas, dius, m'han ajudat. En aquest cas, el que va ser molt bo i va ser molt important és poder entrar al Parc Científic, perquè ja he pogut muntar la startup. I també és veritat que venia, totes les tasques que havia fet abans, havia estat, per exemple, feia classes a nivell a l'escola de negocis d'Oxford, que és com aquí fas un MBA. O sigui, vaig posar la nanotecnologia fora del camp científic. Vale. És suficient per donar-me en compte de que, muntar una empresa no és cosa fàcil. Val? I tampoc volia muntar una empresa que al cap d'un any o 2 l'hagués de vendre. Vull muntar una empresa que tu la portaràs endavant i serà el teu vaixell insígnia, no? Llavors, el que és evident que tot això vaig començar i evident va fer un canvi increïble quan vaig conèixer, vaig tenir molta sort, de fet sort a les muntanyes, vaig conèixer una persona, es diu Xavi Anglada. Xavi Anglada? Sí, que va entrar com a cofundador amb mi. Ell ve de tota la part de negocis, ve completament d'un altre món. I és com quan vam fer aquell experiment amb el que feia equacions, no? És el mateix, és quan juntes 2 persones molt motivades que creuen en allò, que ens portem superbé, molt alineats i venim de mons diferents, és quan... T'estic escoltant, però tinc una petita curiositat i no me la vull perdre. No, explica'm, jo t'estic escoltant, però tinc el dubte. Vull posar-li cara al Xavi Anglada. Ah, sí? Però no per res, perquè ara m'estàs explotant el cap. Ell m'està ajudant, vale? Si no et sap greu, perquè em sembla molt interessant, però jo ara estic aquí amb tu, em tens totalment enganxadíssim i dic, escolta, i a través que estàs amb el Xavi fluïu de la mateixa manera que vas fluir quan feies la física, amb el físic... Llavors, clar, tirar endavant l'empresa, evidentment, l'empresa ara ja té un equip, que és el que dic sempre, no és el millor equip del món, la veritat, tinc molta sort amb la gent que estic treballant ara, ens portem molt bé, aquí a Barcelona ara ja tenim la part d'I+D, la part comercial. Els espectadors el buscaran, jo l'estic veient, els amics ho buscareu vosaltres, però... Vale. Llavors ell m'està ajudant com a cofundador en tot el que és la part el que és el negoci, la part més business, que jo no tenia ni idea. Bueno, clar, tu t'especialitzes en una història i l'altra cosa són les business. Ella està aprenent molt de bactèries. Amb... Bueno, estem molt ara encara això, en buscar financiació, en tipus d'inversors, tot això ho estem fent junts. És que tela, muntar una empresa. Quan fa que la tens muntada? 2022. I ja teniu clients, teniu resultats, teniu... Bueno, resultats tenim. El que fem és nosaltres com treballem. O sigui, ens estem enfocant, primer perquè quan muntes una empresa l'important és enfocar-te molt. Perquè la nostra tecnologia podria diagnosticar diferents malalties, però ens volem fer una malaltia i estem amb la sepsis. Explica'm exactament, sepsis? La sepsis comença per una infecció, ja sigui un virus, una bactèria o un fong, que indueix el que ara ja coneixem com, durant la infecció, t'indueix un problema en el teu sistema immunitari. El teu sistema immunitari no reacciona
com hauria de reaccionar, i hi ha tot un torrent de coses que li passen al teu cos que produeix, si s'ha explicat més o menys per sobre, però que, bueno, que Déu-n'hi-do, produeix un primer que et falla un òrgan. Després, si això no vas en compte, d'un òrgan passa a dos, que se li diu ja sever sepsis, i després el que coneixem moltes vegades a molts òrgans, que és el fallo multiorgànic. Col·lapses la persona. La quantitat de gent que mora per sepsis és inhumà. De debò? I tant. Mira, crec que en aquest any vam calcular, vam fer els últims números, uns 25 milions. 25 milions? De persones que moren a l'any per sepsis. No hi ha cap tractament, no hi ha res? Què passa? Que hi ha tractaments, però t'ho imagina't, tu tens una infecció que pot anar a diferents òrgans. Fins que no trobes quin és l'òrgan afectat, t'entenc. Clar, és en plan... I te la jugues a que passi l'altre i arribis tard, és això? Clar, llavors l'early que nosaltres estem fent és molt al principi, molt abans. Anem quan la infecció comença. Si detectem la infecció i al principi del teu sistema immunitari, aquí tens els anticossos, tenim antibiòtics, que encara poden funcionar, tenim moduladors del sistema immunitari, podem actuar molt abans que els òrgans comencin a fallar-te. I per això ens hem enfocat en aquesta malaltia. I t'estic parlant... A més que és una malaltia que necessita de... Totalment, i és que de començar a tenir símptomes són 7 dies. I tenir ja 7 dies? Una setmana com a molt. I el temps de partir d'aquests 7 dies de que tot vagi cap a aquesta progressió del primer òrgan al segon? Doncs depenent de quin òrgan tens, pot ser molt ràpid, mesos... Llavors nosaltres volem actuar, estem preparant tota la tecnologia per abans que tinguis símptomes, i el primer símptoma és que tens febre. I abans que tinguis febre. Llavors què estem fent? Treballem amb la sepsis a nivell hospitalari, infeccions que poden aparèixer durant les estades hospitalàries. I aquí és on estem... Per exemple? Hi ha moltes infeccions que pots agafar d'un estafilococcus, streptococcus, podem trobar moltes. Però per l'estada? Perdona, no sé si ho entès bé. O durant cirurgia, o per l'estada, o perquè ja ho tens. Com una infecció que tu agafes perquè has estat exposat a una sèrie de... Sí, o perquè has tingut un accident de cotxe i arribes a l'hospital, i estem treballant per aquí. Estem començant a fer la tecnologia enfocada aquí, en aquest per tal de poder... A possibles derivacions per qüestions d'exposició que derivin llavors amb aquesta malaltia. Exacte. I tu ho pilles abans... I donar-los almenys una tecnologia als metges per poder tenir un diagnòstic una mica més acurat, més ràpid. I un cop tens aquest diagnòstic, el pots tractar? Perdona. Bueno, de moment encara estem a la fase inicial, fins que això no passi tota la regulació del CE o l'FDA... El segon pas és buscar una medicació que pugui aturar això. Tu només detectes perquè els altres... Ajudem a detectar. Nosaltres el que fem també sempre és el que li diem és un companion test. Què vol dir això? Que fem lo nostre, però també fas una PCR, fas totes les altres tecnologies que tens per intentar que el metge tingui... Quanta més informació tingui per un diagnòstic, millor. Llavors nosaltres el que fem és, com que a mi m'agrada molt el que és la investigació, hi ha tantes malalties que necessiten un diagnòstic, el que busquem és fem un partnership, ens afiliem amb empreses, amb farmacèutiques o empreses, i ells fan la part final, el que és la part del producte final, treure al mercat. D'aquesta manera, nosaltres ens podem dedicar més a la investigació i a d'altres malalties que no tota la part de treure un producte fins al final. I això de moment, on arribarem... Et concentres en un punt que tu pots dominar, però deixes que els altres perdona, que et dediquen a altres coses, que és el producte final i altres coses que per tu serien mal de caps. Per tant, Sònia, això et permet, entenc que mentre que estàs creant tot això, seguir investigant sobre això. Sí, no, ens ajuda a investigar. No pares mai d'investigar, no? Parem, no, i alhora llavors quan aquest ja el tinguem cap aquí, començar amb altres malalties, perquè tenim moltes, tenim una diabetis, tenim oncologia, tenim Alzheimer, tenim tantes malalties que no hi ha un diagnòstic, Sònia, tio. Però això només, i aquest és quan tu penses en el que és la part humana com a animal, però també m'interessen molt els animals, llavors també tenim tot un camp que podem anar-nos cap a la part de veterinària, dels animals, els animals també tenen infeccions. I malalties, clar. I la tecnologia, la veritat és que té limitacions, les que tu vulguis, però bueno, també per exemple tenim projectes que podem treballar amb aigües residuals, i intentar buscar molècules a aigües residuals que t'informin que està passant alguna cosa. És com una previsió? Sí.
Aquestes aigües... entenc. Les aigües residuals són coses que nosaltres traiem i que et donen informació sobre coses... Es va fer servir molt en el Covid, també. S'estudiaven aigües residuals per veure com anava tot el tema del Covid, com es anava seguint, i llavors la tecnologia la pots aplicar on vulguis, però ara ens hem de centrar molt. És molt important que una empresa quan comenci no es desenfoqui. I jo me puc desenfocar molt ràpid. Llavors la meva amiga, jo sé. Sí? Et canses perquè et canses? No, perquè et cansis, sinó perquè... veig tota la quantitat de coses que puc fer i m'interessa tant la biologia, les bactèries... Que no et dispersis, vols dir. Exacte. Llavors el meu amic Xavi és el que sempre em diu Sònia Focus, que és veritat. Sònia, i perdona'm, però si et pregunta, vull que sigui molt ben entesa perquè podria dir-te... No és un tema... Escolta, no trobes que et falta temps? Sí. Vull dir, entenc que ara que has trobat la teva passió, que saps que ets una crac amb tot això, m'imagino que ara et demanaries 50 anys més per poder desenvolupar això, per ajudar... No, jo començo i ja continuaran. No, a veure, tampoc vull viure fins l'eternitat. No, però m'entens, no? Vull dir que estàs trobant una cosa que de cop i volta pot ajudar a la humanitat i suposo que tens unes ganes boges d'arribar-hi, no? Sí, hi ha hagut moments en el desenvolupament de l'empresa que dius, uau, Teniu ajudes? Per exemple, ara jo em poso en coses... Hem fet rondes d'inversió, estem amb inversors. I la gent entenc que ho veu clar i diu, té... Genial, he tingut molt bona sort, i t'ho dic, tinc molt bon equip. Quanta gent sou? Ara en aquests moments som, a veure, aquí... Espera't, perquè és que una startup el que té és molta entrada i sortida de gent, també és veritat. Aquí som 10, 11, ara estem buscant 2 persones més, Anglaterra 2... Llavors el que hem fet molt és, i això m'ha agradat molt, és tenir un grup de gent senior, des de científics, des de gent de business que ens estan ajudant com advisors, com Són advisors, perdona. Advisors, però són gent que m'estan aportant el seu coneixement per tal que... I m'ajuden moltíssim. Llavors tenim bastant... Sí, estem creixent, però el nucli aquí a Barcelona som 10. Déu-n'hi-do. Però quan et dic, i a part d'ajudes d'inversors, entenc que institucions ajuden? Vull dir, quan tu tens una crac, en aquest cas, com vosaltres, com tu, a Barcelona, que dius, hòstia, estem desenvolupant una cosa que pot ser un desenvolupament mundial, perquè és el que et deia, jo no t'enganyo, el Gemini em va dir, és una tal d'Europa, i collons, potser que tu miris tot molt bé abans de portar-la. Inicialment, el que volíem muntar és una startup. Llavors, una startup ha de ser sempre lliure de qualsevol institució. Si no hi ha el que és un spin-off. Perquè és com un negoci personal. Sí, una paranoia, doncs molt bé, la paranoia d'uns quants, la veritat. Llavors, el que sí és veritat que un altre cop a la universitat vaig poder trobar una plaça de professor, que se li diuen professors associats, llavors dono classes, una mica de classes, i estic associada a la Universitat de Barcelona. I la Universitat de Barcelona com a tal col·labora amb el projecte? No. Simplement estem associats com per la part professora, perquè a mi m'agrada molt, a tot plegat, m'agrada molt fer classes, m'agrada molt explicar... Ensenyament. Totalment. M'encanta... Supervocacional. Sí, i sobretot explicar, i ara estem fent cursos d'emprenedoria, d'innovació, per explicar als estudiants, quan jo no era molt bon estudiant, com pots trobar el camí de diferents maneres, no? M'hagués agradat saber moltes coses. I tinc un curs que diu I wish I have known, no? Com dius, ojalà ho hagués sapigut tot això, no? Clar, abans, perquè potser hagués pogut trobar un camí. A veure, hagués fet el mateix. Però m'hagués agradat que algú m'hagués explicat Sònia, però tot això. Des de fora, podríem dir que has tingut molta sort perquè has anat trobant les persones adequades i la xispa adequada que deia la cançó, que era en el seu moment allà. Home, he trobat gent també que no és adequada. Sí? Déu-n'hi-do. També has tingut moltes decepcions pel camí. Sí, i tant. I tant. A veure, sí, és que la gent bona... És egoista, també? No, la gent bona que he trobat, molt bona, però és única, I per això l'aprecio tant. La gent que has trobat bona és única? Única, sí. Única. He trobat gent molt bona, però molta també mediocritat, per dir-ho d'una manera. Vale. Però que s'ha estat acompanyada de moments determinants que t'han marcat la vida i que t'han portat fins aquí. Sí. I ara, pregunta del milió, a quin plaç de temps veus que el nano, el nano, diguem-ho familiar, nano, vine cap aquí, funciona'ns! A quin plaç de temps hi dones perquè ja pugui ser una realitat que puguem tots tocar amb les mans? M'agradaria dir-te que en els propers 5 anys. Ja? Sí. 5 anys és ja? Sí, jo espero que abans. A mi no m'agrada ni
prometre quan encara no saps coses. Hi ha un camí que s'ha de recórrer, val? No només és tenir la tecnologia, vendre-la, també portar-la als hospitals, que els hospitals vegin que funcioni, que va millor que les actuals, s'ha de regular, ho apliquem, no? Clar, s'ha de fer... Llavors, jo crec que amb 5 anys podríem arribar, si tot surt bé i tot tenim sort, i jo què sé, perquè és que el món està donant voltes que mai saps per on... Exacte. Llavors, crec que en 5 anys, com a molt tard, ja estaríem utilitzant-lo. Però si potser anem abans, millor. Wow. Tot depèn ara dels companys que trobem a nivell de partnership que fem amb empreses. I els científics, que a més també col·laborin. Ui, no, i tant, els científics són genials. Per cert, et vull donar-te les gràcies per ser aquí. I no és que vull que s'acabi, sinó perquè crec que ens mereixem un altre episodi. Vale, has de venir un altre dia, vale. Perquè jo ho deixaria aquí amb tot el que ens has explicat de dir, uau, però et demano, sisplau, que tornis. I tant. Perquè hem de seguir parlant. Ei, però que no ens trobem per allà amb un llibre. No, ens trobem abans perquè tenim els telèfons. Vale. Família, no sé si tinc temps d'acomiadar-me perquè tinc un temps avui d'espai límit. Us dic adeu. M'ho he passat teta, però teta és teta. I vosaltres també, n'estic segur. La Sònia torna, us ho prometo. Que vagi molt bé i ens veiem en una propera conversa. Però la Sònia, la nanotecnologia, torna a Tuits. Fins la propera! Sònia, merci. A tu, moltes gràcies, I tornem.